Com està el pati? Cada dimecres a les 7 de la tarda. Vale? Avui també, a banda d'això, el que volíem fer és una mica donar-li sentit al nom del nostre programa. Exacte, com hem dit al principi. Sí, i fer una mica de com està el pati. Notícies que estan Correcte. passant durant la setmana o que han passat durant aquest mes que dius, Així és. mare meva, com està el pati, com Avui està el món. us venim a tirar uns quants datos, perquè realment notícies com a tal les escolteu cada dia a la tele, a la ràdio i això, i vaja, més d'un potser ja ho sap, més d'un potser no té ni idea, i realment no són notícies tampoc mega rellevants, alguna potser sí més que d'altra, Són però notícies vaja. que a nosaltres ens semblen curioses o divertides Sí, o per ficar-vos una mica o al que dia. ens fan posar una mica les mans al cap algunes d'elles. Sí. Perquè jo, sobretot, et vull entrar amb dues ràpides que han passat als Estats Units. Sí, vols començar tu, Sí, eh? sí, vull començar jo. Amb coses amb les que literalment quan et dius la frase dius, mare meva, com està el Sí. pati, tu. A Nova York van estrenar fa uns dies Mhm. el sistema de recollida de brossa i tu diràs, bueno, potser han implementat alguna cosa absolutament increïble i tal. No. Pels que sou d'aquí de Catalunya, el que vosaltres veieu que ve un camió de la bessura A treu recollir aquesta el mena de container, pinces metàl·liques, anem-li a dir així, que agafa el contenidor i se'l posa a sobre per carregar la bessura, sí, literalment el que fas tu quan veus sopa i et fots el bol així i et fots així, doncs fa el mateix clar, el doncs camió. a Nova York han descobert i consideren innovadors implementar això al seu sistema de recollida de bessures. Tela, Telita. Com està el O pati? sigui, mare meva, com està el És que és pati. tremendo, tio. Nova York, o sigui, una ciutat d'Estats Units, bueno, Ciutat que segurament n'hi haurà diverses. top mundial. Sí, sí, en top ara mateix de tecnologies i coses de la vida. Però què m'esteu explicant? Gent tan del primer món i no sabien el que era un camió de la bessura. No, no. Que, també et dic, si acaben de descobrir això, a veure el que tarden en trobar el porta a porta. Perquè telita, No, no, Telita. però clar, el porta a porta a Nova York seria duríssim, O sigui, fer un porta a porta a Nova York, jo Hòstia, seria no m'ho puc duríssim, creure. tio. Bueno, clar, però Nova York sí que crec que té sistema, bastants problemes en quant a acumulacions de bessura al carrer. Per a gent que hi ha anat i tal, que m'ha explicat, que és que vas tu pels carrers i fa una mica una olor rareta. Bueno, també depèn dels carrers que vas, potser, Si No, vas clar, una mica clar. pels més concorreguts, no, però... Si et fiques a segons quins llocs, segurament una mica de Sí, sí, oloreta perillosa. No, Però bé, heavy. sí, Vull dir no. que acaben de descobrir, bàsicament, el que és un camió de la bessura. No, Llavors, la meva pregunta és que ara ho acabo de relacionar amb una cosa, i és nosaltres, que hem jugat al GTA Roleplay, d'on treien lo dels camions de la bessura? Clar, ells clar, o sigui, tu l'agafaves manual. O però sigui, els camions de bessura existien, però han implementat el clar, els mètode camions de d'agafar-lo bessura, sol. perquè us feu bueno, ara anem a dir com si fossin tots els Estats Units, No, però sí, quan nosaltres... L'exemple és lamentable, L'exemple és trist. lamentable. Quan nosaltres jugàvem al GTA Roleplay, que hi ha una de les feines de ser basurero, Sí. tu reculls la bessura, s'aixeca una mena de porta a la part de darrere Clar, i tu i tu agafes les carregues bosses les i les bosses a la tires. part de darrere, però és que ara han Sí. descobert que poden agafar el cubell sencer i buidar-lo. Sí, sí. Que nosaltres això jo ho he vist Bueno. des de que tinc gust de consciència i jo crec que ho he vist, això. Que això, per exemple, que ja et dic que no sigui una empresa que sigui d'aquí nacional o d'aquí a Europa i allà no hi arribi, saps? Per el que sigui. No ho sé, tio. Obre una mica, informa't una mica, no? De dir, hòstia, aquí estic recollint la bessura així? Entrats del 2024 d'això és terrible. No sé, Igual que també he vist, que no sé si és a Nova York exactament, però en un punt d'Estats Units també han descobert que poden connectar els vagons del metro sense posar-hi portes entremig, que és una cosa que a Barcelona i a Madrid... no, a Madrid ara dubto. Estem Potser no. molt més avançats del que creiem, jo em sembla. Sí, tu per passar d'un vagó al metro a l'altre... D'un vagó, inclús del tren. No hi ha problema de creuar per sobre d'aquella zona, Exacte. aquella cosa que es desliça una mica, es mou i tal, Sí. no té portes, pots passar sense cap mena de problema. De fet, et pots estar allà parat. Doncs han implementat un nou metro que té aquest sistema també. Escolteu, Estats Units, què esteu fent? Us creieu que esteu traient la patent d'un nou metro, Però què esteu fent amb la vostra vida? Vull dir, Què és esto? o sigui, com a nivell de negocis i tot, és de les millors ciutats del planeta i després, com a nivell de... O sigui, tenim superdivinitzat Nova York i Estats Units i Sí, realment, sí. vosaltres què esteu fent al vostre temps? Potser els hi podem arribar a descobrir coses noves amb les clavegueres Quines i coses coses tu d'aquestes. creus que no han descobert als Estats Units? Clar, o sigui, vosaltres, no sé si hi haurà molts, jo per exemple no he viatjat als Estats Units, però la gent que ja hagi viatjat, vosaltres què creieu que falta als Estats Units? De fet, tenim un company que ens escolta, que jo vaig conèixer no fa gaire a la feina, que viu als Estats Units. Tu, que realment, que ens estàs escoltant segurament, perquè tenim allà, ja sabem que ens escoltes, realment, què creus que li falta als Estats Units que diguis, hòstia, és que estan tan atreçats Hi ha amb una això? cosa a Europa, a Espanya, a Catalunya que tenim i que als Estats Units no tenen. Sí. Digue'ns-ho, expliqueu-nos-ho. O Perquè vosaltres potser si ho podem sapigueu. portar nosaltres i ens fem rics d'una altra manera. Claro, I s'acaba el millor podcast i a prendre pel cul. canviem el programa a prendre pel cul i ja patentem està. això i ja està. I a la merda Nosotros tot. queremos dinero, dinero, dinero. Ja està, sin más. I ja està. No, però Bueno. em sembla absolutament surrealista. No, o sigui, hi ha formes de fer les coses que dius... A veure,
que hi hagin països subdesenvolupats que potser no hagin acabat d'implementar perquè, una, no poden, o perquè no quadra amb la societat, dius, bueno... Aquí la però sorpresa d'això és que sigui a Nova York. Exacte. Si em dius en un Exacte. altre país, dic, bueno, vale, ok. Sí, sí. Però en un país tan avançat com considerem Nova York, No, és xoca. heavy, és heavy. Xoca Bé, una mica. doncs, jo seguint aquesta secció de notícies flash, tinc unes quantes apuntades, alguna potser me la sé de memòria, però les altres millor que te les llegeixi per no equivocar-me, que m'agrada molt equivocar-me amb les frases. Sí, no, al final... Això és Llavors, habitual en aquest us programa. llegiré per aquí una de les notícies que tinc anotades, de que segurament us haureu donat compte, perquè s'ha fet bastant viral, un vídeo en el que Frank Cuesta, el Ostres. Frank de la jungla, és atacat per un cèrvol que es diu Perrito, un cèrvol del seu santuari. Vull dir, no sé si ho haureu vist, però el vídeo és bastant heavy. Vaya pedazo de PVP, eh? No, molt bèstia el one-to-one aquest, O sigui, No, jo no, realment no. us explico realment de què tracta el vídeo, perquè a vegades potser és una mica sensible depèn d'aquí, i doncs, potser no us el voleu mirar perquè, bueno, aquestes coses no us agraden, no? El vídeo, doncs, és el Frank Cuesta, que estava allà fent un streaming, no? Un directe de Twitch. Bueno, doncs estava allà el tio amb els animals, amb la capibara, amb la... Com es diu? Amb el bitxito aquell petitó, tio, el Chispitas. La nútria, amb la nútria. La nútria, sí. I bueno, doncs hi havia el cèrvol i crec que hi havia els petits també. I com el cèrvol aquest es veu que està amb celo, no sé què li passa, doncs està tot nerviós i tot loco. I ell va voler sortir, perquè estava ja com sortint per marxar de l'aigua, a l'estanc on ell era, i al caminet doncs el cèrvol s'havia posat a sobre del camí. No era el camí, sinó al costat. Hi havia un doncs, riu, no, també? Alguna cosa així, no? Era, sí, Potser? era com un llac, un riu, no sé Sí, què no era, hi sé. havia aigua. I ell estava sortint d'allà i doncs el cèrvol es va veure acorralat i va dir, pues t'hem visto. I li va fotre una embestida que, mare de Déu, el va deixar tieso. O sigui, Jo li va, crec... amb els cuernos, que es veu que li queda poc per treure-li, perquè es van renovant i tot això, pues és com que el va atacar a full i el va enganxar contra la pujadeta, o sigui, és un camí com de muntanya, no? Pues contra el camí. Jo crec que un dels tops comentaris cunyaos, que crec que va fer ell el propi Francuesta, és fijaros, fan un altre vídeo, fijaros cómo he quedado yo, imaginad cómo ha quedado él. Ah, sí, És no, la típica. punyadez màxima Cunyau absoluta. màximo. En plan, arribes amb la cara rebentada i dius, què t'ha passat? No, que m'he estampat contra el terra. I diu, Però- joder, sí que t'ha deixat guapo. Diu, fuà, però per què no has vist el terra, nano? Això és Així. màximo cunyau absolut, Del tio, que pal, no, és grande, del pal, tio. és del nostre equip. No, però Bàsicament, Frank Cuesta està bé, no? Podem dir que està bé. podem resumir en que és un PvP, una batalla aferrissada entre el Frank, que literalment el podria haver matat, perquè aquell bitxo ens va Sí. ensenyar els cuernos i eren uns cuernos Ara ja de l'hòstia. fora ja de bromes, podria haver acabat pitjor el I tema. és un cèrvol que vosaltres dieu, un cèrvol, però que pesa 200 i pico quilos o més, no sé, és una locura. I el van vestir amb totes les seves forces, tot loco, i van ser doncs, uns 2 minutets o així doncs, de batalla a veure que no el matés, literal. I fins que important. el va calmar d'una manera més violenta o menys, però vaja, li va fer com uns cops amb una pedra que va trobar per allà, perquè era supervivència, ho sento, els animalistes, ho sento molt. No li va fer mal, perquè el segueix tenint viu i no li ha fet res xungo, però el va atordir una mica, perquè és que si no el matava. Total, se'n va salvar, ha sortit salvat, sa i estalvi, perdona, joder. Salvat, sí. Galeria Se m'ha Salvat. anat. No sé què era, Editoriales Salvat o alguna cosa així. Hòstia, se m'ha Vaya anat l'olla. promo una altra vegada, S'ha tio. anat, Vinga ja. va sortir sa i estalvi, vale? Perdoneu per la mala expressió. I, bueno, va fer un vídeo posterior de les ferides que li va fer amb les banyes i tot, i, bueno, que està ok. Sí, sí. Llavors, bueno, a partir d'aquí, de fet, està bé això perquè va tornar a l'activitat de Frank de la Jungla, o Wild Frank, com li vulgui dir, o Frank Cuesta, va tornar a l'activitat a YouTube. Bueno, per ficar-nos una mica al dia, a veure com estava, doncs anava tornant a fer vídeos dels animals. Així que molt bé, Que bé. m'alegro per ell, espero que estigui bé, recuperi bé, que T'enviem una abraçada des d'aquí. alguna costella que altra la tindrà trencadeta. Bueno, dita la notícia, veus, serà una notícia un pèl... Bueno, A veure, és notícies de què ha com està el pati. sí, de dir, mare de Déu. Tu vas passejant por ahí amb 3 animals i t'ataca un cèrvol. Bueno, Vull dir que també et dic que abans de preparar-me aquest programa vaig comentar una miqueta les 4 notícies que tinc apuntades i més d'un em va dir, què tal Frank de la Jola, primo, no sé què, vinga, que el doni. Bueno, aviam, una mica de respecte, saps? Vull dir, hi ha gent, com el respecte que per vam tots. comentar una vegada de lo de Baba Vanga, que deia que es moriria el president, que seria assassinat. Putin. Bueno, hi haurà gent que s'alegri i hi haurà gent que no. Nosaltres ens quedem indiferents, som imparcials, aquí no Com ens fiquem sempre, a com posició sempre de ningú. diem, nosaltres som els missatgers i no opinem sobre el missatge. Així que, vaja, seguint amb les notícies, vale, he trobat, per exemple, aquests dies per les xarxes socials, que anava a dir reds i m'anava a equivocar, per les xarxes socials hem vist més d'uns que seguim a l'esport, que a la Fórmula 1, Hamilton, el gran corredor, imatge fins ara de Mercedes i una de les històriques... 7 vegades campió del món. Exacte, un dels històrics corredors de Fórmula 1 ha fitxat per Ferrari, el qual vol dir que Carlos Sainz se'n va al carrer.
Ànims. Bueno, al carrer, o a una altra Carlos. escuderia, vaja. Carlos, ànims. Mentre no se'n vagi a Aston Martin i tregui Alonso de la 33, Com per mi tregui el correcte. nano, tio, la veritat que em manifesto, Si te'n tio. vas a Aston Martin, que sigui per ajudar el nano a fer la 33. Si no, no vinguis. Si no, no o mole- aquí ho aportes si o no, apartes. Si no, no molestis més, tio. Bàsicament, Ja bàsicament. està. Llavors, No, vaja, no. bueno, a mi em va sorprendre perquè realment, bueno, Ferrari ha tingut uns quants corredors top, com ha sigut Sebastian Vettel i uns quants d'aquests, bueno, el mateix Fernando Alonso va estar a Ferrari i fracàs absolut. Podem parlar sobre aquesta notícia, ara que m'ha vingut al cap, amb el nostre proper convidat, perquè també toca de Fórmula 1. Sí? I podem Doncs mira, analitzar una mica més això en profunditat. sí, podem desglossar una miqueta Perquè més jo la sempre, 33. amb la Fórmula 1, sempre tinc la dicotomia una mica de què és més important. Si és el cotxe o si és el pilot. Perquè tu veus, tu poses a pilotar el tio més inútil de la parrilla, que segurament és espectacular conduint, però bueno, Sí. comparat amb els altres no, Sí. el poses a pilotar el cotxe de Max Verstappen i què passarà? Pues que perdrà la carrera. Tu creus que no guanyarà cap carrera del Mundial amb el mateix vehicle? Jo crec que no, perquè, per exemple, el company de Verstappen, que era el Sergio Pérez, el Checo Pérez, Sí. no guanyava totes les carreres. No totes quedava Però segon. aquí sempre és què pondera més, si el cotxe o l'habilitat del pilot, Aviam, perquè jo crec que... hi ha moltes veus, perdona, que diuen, ostres, no, és que Fernando Alonso és el millor pilot de la graella. Ostres, però sempre és l'excusa del cotxe. No, que no té cotxe, que no té cotxe. Jo aquí discrepo, perquè jo crec que això és un equilibri entre el que aporta el corredor com a tal, el pilot, o també el que aporta l'escuderia, perquè l'escuderia té unes tecnologies diferents, té tal... Bueno, jo fa temps estava bastant aficionat a la Fórmula 1, ara no tinc ni punyetera idea, no el vaig d'entès. Però sí que cada un té unes certes marques, uns certs pesos, una certa gasolina, uns pneumàtics, tal, no sé què, doncs que tot el conjunt fa que el pilot es senti més còmode o menys. Potser, per exemple, quan Vettel va ser campió, que jo més o menys ho seguia bastant, Vettel va ser campió perquè el Vettel conduint estava com una regadera, estava boig. I el conjunt de Red Bull, que era una de les marques més bones en el seu moment, que no ho segueix sent, doncs potser li aportaven un conjunt de configuració del cotxe que feia doncs, que, vaja, que aquest tio que estava completament boig doncs, pogués fer maniobres allà full i doncs, la forma de conduir afectava a que el cotxe estava adaptat a ell. Però no podria ser més interessant que la Fórmula 1 partissin tots de la mateixa base i tinguessin tots un cotxe pràcticament igual i que destaqués Clar, molt més l'habilitat del pilot? Aquí ja ve cada punt que l'escuderia que hi ha, doncs cada escuderia té el seu Sí, toc destacable. que la base fos que facin tots iguals i que a partir d'aquí algú podés introduir un matís fins a un cert límit. Aquí és on entra la FIA, o com es digui. Sí, la O sigui, FIA, no? El que és, sí, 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 sí. el que és la federació aquesta dels Sí, cotxes, la Federació Internacional d'Automobilisme. Sí, sí. aquí és on entren doncs, amb els mínims de gasolina, amb els que han d'acabar d'això, amb el que has de canviar no sé quantes rodes, fan que doncs, més o menys tots hagin d'anar a la mateixa però que cadascú tingui la seva estratègia. Claro, però no sé. Joder, ara sembla un entès de Fórmula No, 1, tio, però de cop i és que volta, és una Hòstia. cosa que en plan que tinc jo al cap de dir, joder, Sí. o sigui, tens la sensació... Jo no segueixo la Fórmula 1 cada cap de setmana, però sempre tens la sensació de que agafes diumenge al migdia i dius Max Verstappen guanya el GP de Mónaco. Vale. I veus Ja està. Max Verstappen guanya Silverstone la setmana que ve. I jo, vale, doncs perfecte. I on està aquí la gràcia? La gràcia No està sé. en, vaja, és que realment és un món molt gran que nosaltres, clar, jo per exemple, en el seu moment, seguia tant MotoGP com automobilisme, com la Fórmula 1, i potser a mi sóc dels que m'agradava més les motos perquè hi havia més acció, però a la vegada jo que sóc molt més així detallista, perfeccionista, m'agradava molt la Fórmula 1 perquè ja no era tant l'espectacular adelantament per dintre, no sé què també, sinó era més l'estratègia que feia cada un, quantes voltes aguantava cada un, si ho portava més al límit, si era més conservador, si tal. Bueno, I dius, hi ha hòstia, moments que sembla més un joc d'enginyers sí, és que això. no un joc de És pilots. això, o sigui, ja no només afecta el pilot, que són super de bons tots, perquè aquí ens donen 1000 voltes tots, Va, clar, sí. sinó és que realment em fa gràcia perquè jo no fa molt, em vaig veure, fa un any o així, em vaig veure un documental que Fernando Alonso parlava de que se sabia tots i cada un dels circuits, les curves, tot, No, s'ho clar. sabia de O sigui, memòria. el nivell dels corredors, És una encara que sigui el barbaritat. primer de la graella com el número 20, No, són però els que segons són crec que ell brutals. deia, inclús ell mateix em sembla que deia que era l'únic de tota la graella que se sabia totes les curves i de tots els circuits de tot arreu, tio, i el que dura, les velocitats a les que arribes... Les marxes. Vull dir, és una locura. Bé, És una realment tu quan locura. condueixes no tens sempre quan vas pels mateixos camins. Tens, vale, jo quan arribo a aquest punt exacte de la carretera, canvio de marxa. Jo sóc molt així, tio. Perquè dic, vale, jo vaig amb segona, m'ho invento, però a partir d'aquest punt exacte de la carretera ja fico tercera.
I dic, Ah. hòstia, doncs sé que aquí haig de rebaixar a quarta ja o a tercera o tal, i jugo Jo molt amb això. Jo més o menys no, però sí que depèn de com escolto el motor de revolucionat o menys, doncs ella sí. Jo no, jo sóc bastant com rutinari en aquest sentit. És en plan, dic, vale, sé que aquest No, punt haig de heavy. posar-me, puc córrer aquí una mica més, poso cinquena, però no sé què. Vaig jugar molt amb això, en plan, és com molt automatitzat. Bueno, És una xorrada absolutament el que és acaba de dir, però bueno. Bueno, més d'un es pot sentir identificat. Si ho Al ets, final, pues, pues... deixa'ns-ho saber. Bueno, saps? Vull dir... No, no, Dit això, totalment. bé, perdoneu aquesta gran parèntesis, perquè realment han de ser notícies flash, però bueno, ens hem vingut amb una en Fórmula 1 i parlar del A Niño, veure, que a mi és si me toca la... és el nostre programa. Si Nosaltres me parlem tocas de la lo que volem. 33, hermano, tio, m'encenc Però amb sí, la nosaltres 33. parlem de lo que volem al rato que volem. Per això és el nostre programa, Correcte. tio. Ja està. I hem d'omplir l'estona, així que, vinga, anem a pavilant. No, no, no. Bueno, Tremendo. seguirem. Abans que parlàvem del futbol, hem repassat molt la nostra experiència veient el Barça i ja canviant de notícia, perquè hem parlat de Fórmula 1, era que Hamilton fitxava per Ferrari. Ja està, vale? És aquesta la notícia. Que tinguis sort. Sí, correcte. Esperem que no li passi com als anteriors grans corredors que han fitxat per Ferrari, que Leclerc i el No sé Hamilton es portin bé. Vinga, va. Llavors, tornant al futbol, vale? Una notícia així ràpida però que ens afecta sobretot als culers, és que Xavi Hernández anuncia, que ja portava un temps meditant-ho, però ho ha fet oficial, que a final de temporada, al juliol, crec que és, ja no estarà en el Barça. Passi el que passi, guanyem la Champions o no, deixa el Barça. Per tant, em surten dubtes. Notícia esperada. per mi. Notícia esperada, potser una mica forçada, depèn de la situació, perquè va ser Jo crec que una derrota terrible, a la qual jo estava treballant i no me'n vaig enterar, de però vaig fet, veure el resultat i és vaig que dir, clar, mare de Déu. això va passar dimecres passat, que era quan vam publicar el programa, Correcte. no? Va passar just. Dimecres passat Més o o menys. l'altre? O dijous, no sé, va passar por ahí contra el Villarreal. Sí, o el Vaja. cap de setmana abans. Sí, Perquè ja havíem gravat aquell programa, no podíem Exacte. rectificar, per això ho estem comentant ara. Llavors, Realment. bàsicament, la notícia és doncs, que Xavi Hernández abandonarà el Barça i a mi em sorgeixen preguntes, les quals una d'elles és, a part de quin entrenador vindrà, que tothom ho preguntarà, perquè això ho vam seguir tu i jo, Gerard Romero, que ens agrada molt, és, tenint la situació que tenim, ens servirà portar un entrenador top? És a dir, portar un entrenador mediocre o un entrenador que no està preparat per a un equip així no ens servirà de res. Però la pregunta és, hi haurà algun semejante animal? T'anava a dir una paraula que crec que no està acceptada, però comença per tar i acaba per orista, ¿vale? Però bueno, me la pela. Però ha quedat clar. Vale. Llavors, hi haurà semejante boig que voldrà arreglar la situació? I si ho és, estarà acceptat pel Barça? Jo crec que sí, perquè el Barça, a nivell d'atractiu i tot això mundialment, Sí, segueix però generant molt. no hi ha moltes opcions ara mateix bones pel mercat, perquè jo, per exemple, analitzant una miqueta així uns quants entrenadors que podrien venir, a part de Pep i Jürgen Klopp, que els trobo absolutament impossibles, Pep sobretot, perquè no tal, Pep, per què? seria Pep, un acte, per què no vens, seria tio? un acte més d'altruisme del que va fer Xavi, perquè el Barça, Per abans de què no Xavi, vens, estava... Pep, tio? Vull Ja dir, està. abans de parlar dels possibles entrenadors, cal recalcar que Xavi ha fet un gran gest pel Barça, tot i que no hagi aconseguit el que volíem que aconseguís i potser ara està baixant una mica com a qualitat d'entrenador respecte a quan va arribar, per mi Xavi ens ha donat moltes més alegries que penes, això sí, Però algú li hauria de dir que deixés de parlar a roda de premsa, sisplau. Que no parli més. Bueno, Acabem el 30 de juny, ens donem la mà, gràcies per tot, ets un mite del barcelonisme, ets el millor migcampista de la nostra història segurament, que et vagi molt bé tot i si en algun futur ens hem de retrobar, doncs que així sigui. Però que no obri més la boca, sisplau. Perquè en 3 rodes de premsa que han passat últimament ha donat 3 versions diferents de per què marxa. Anem a, sisplau, bueno, hi anem haurà a, molts sisplau, motius. intentar... La veritat Sí, que però... si ho té tan meditat no és només per una causa, saps? Ja, Perquè però... no és una decisió fàcil. No ajuda que vagi, no com criticant el club, però mostrant una certa debilitat de cara al futur, eh? Bueno, tornant una mica del tema, a part de donar-li les gràcies a Xavi pel que ha fet... Tu vols que et digui qui vindrà d'entrenador al Barça? No, jo vull que intentem fer una hipòtesi de qui serà el tarat que agafarà l'equip, perquè, sincerament, mal equip no tenim, però tenim un equip que fot pena. Sincerament. Tu creus que això és molt contradictori una cosa amb O sigui, l'altra? mal equip pel que fa a jugadors no els tenim, però fotem puta pena perquè no estem jugant al nivell que els hi pertoca a aquests jugadors. O sigui, tenim un jugador que acaba de guanyar tots els títols haguts i per haver, que és Ilkay Gundogan. Tenim un dels possibles màxims golejadors, ja no d'aquest any passat, abans que estigués al Barça, sinó gairebé de tota la història, que és el Lewandowski, que va fotre una de rècords marcant, que bueno, ara pues, està tenint mala sort, però vaja, què passa? Que sempre passa quan està al Barça. Sí. I tenim a joves, que això sí que m'agrada de Xavi, que és que està començant a treure joves de la cantera que, hòstia, prometen i juguen molt millor del que m'esperava. Llavors, la meva pregunta és, en cas de que hagués de vindre un entrenador cap al barcelonisme, pels fans, per la història que hi ha hagut,
com pot ser, per exemple, José Mourinho, no seria una opció perquè els fans no l'acceptarien, tot i que fos una bona opció per al projecte i per al Barça? No és una bona opció, en cap dels O sentits. sigui, com a entrenador, jo mirant objectivament, vale? No com a culer. Tu Com a culer jo no l'accepto. mira com ha sortit a tots els equips que ha estat ara No, últimament. bueno, però Ja vull dir, està. com a culer jo no l'accepto, però com a entrenador, és un entrenador que necessita... O sigui, nosaltres ara mateix, el Barça necessita firmesa, 2 collons i o sigui, realment necessita una serietat a l'equip. No podem anar passejant-nos i sense Per mi, fer... saps Anem que 1-0, bueno, ja està, ja hem guanyat. No. per mi necessita jugar bé al futbol. Ja està. Clar, Que faci jugar bé l'equip al futbol, no necessita res Clar, més. però això llavors no és culpa de l'entrenador. Això és culpa dels propis jugadors i el seu performance. Bueno. Que l'entrenador pot afectar, però jo sóc partidari de que els jugadors, si rendeixen millor o rendeixen pitjor, depèn del seu dia. Perquè Leo Messi és el millor jugador del món, ara potser no tant, però Ara ja. és el millor jugador de L'altre la dia li van història. fotre un 6-0, eh? Bueno, és el millor jugador de la història, ara ho comentarem. Sí, clar. I hi havia dies que es anava caminant i no tenia actitud com per jugar, i hi havia dies que arrencava i jugava ell sol i guanyava ell sol el partit. Però això és un cas especial. Sí, però me'n refereixo que si el mateix Messi hi havia dies que és el millor jugador del món i hi havia dies que anava caminant i se li pelava el partit, si això ho feia el mateix millor jugador, imagina't els jugadors que tenim ara. Llavors, si van desmotivats, si van sense ganes de marcar, si van sense ganes de lluitar la pilota, sense pressionar, tot i que t'ho estigui cridant l'entrenador, no afecta. Per tant, és qüestió d'equilibri. A l'entrenador ha de fotre molta més pressió i ser molt més sèrio amb l'equip, i si no funciones, et canvio, fora. No m'espero al minut 70 a veure què passa. Al minut 20 no estàs cardant el brot, pilota que toques, pilota que perds, fora, te'l canvio, s'ha acabat. Proves de fer 3 xuts a porta, els envies els 3 a la graderia i no van ningú a porta, canvi, fora. I s'ha acabat. Pobret. Pobre Ferran Torres, sí, és el que hi ha. No, bueno, Sí, anem a assegurar. Però bueno, joder, tio. que jo em refereixo que nosaltres necessitem aquesta serietat, tio, perquè som equip que falta disciplina, tio. Però tu creus que el Barça no corre? Jo crec que el Barça no lluita en la victòria. La té perquè som el Barça, tio. Però el perquè Barça, guanyem. si tu et fixes les estadístiques aquest any, ha guanyat la tira de partits a partir del minut 75-80. Sí. Que això és lluitar i estar bé físicament. És lluitar perquè estàs millor físicament que la resta i guanyes. Bueno, però això llavors no falta per mi. Sí, però el fet, ho deies tu, de fet, és que el fet no és com el què, sinó el com. Llavors, al guanyar cada partit 1-0 patint, a veure si ens marquen i empatem i perdem aquests punts, tal, no mola. En canvi, comparant-ho, per exemple, amb el Barça femení, que poden haver-hi més discrepàncies o menys, però el Barça femení, si t'ha de fotre 15 gols, te'n fot 20. No, sí, No es conformen amb anem 2-3-0 i fem jugar a la resta això de l'ambició, encara sí, això tens raó. Vull dir, jo crec que ens falta aquest punt que hauríem d'aprendre del Barça femení que té ara, tio. Vull dir, el Barça femení és imparable. L'altre dia gairebé perden, que van empatar. 4-4 al camp del Benfica. Vull dir, però tot i així van lluitar i crec que van empatar a l'últim moment perquè se'ls hi van posar per davant, tio. I no s'hi jugaven res. Tenen aquest... Clar, ja havien quedat primeres de grup. Sí, sí. Tenen aquesta gana, aquestes forces, com quan va vindre Lewandowski, jo pensava, tio, és que aquest tio ve del Bayern de fotre un rècord de gols que et vaig comentar, que aquí, si anant 1-0 no en té prou. Aquí t'haig de fotre 5 o 6 gols si puc. Però per mi això, el resum de tot això, és que el problema és de més amunt i no dels jugadors. Perquè si Lewandowski que ve a full i cau, bueno, sí. Té una part seva, una part d'entrenador, però després també una part de club, per mi. Exacte. La meva sensació. No sé, jo crec, si hagués d'apostar-me qui vindrà... A dia d'avui... Jo diria que Hansi Flick. A dia 7 de febrer, la nostra predicció, tot i que no tenim ni punyetera idea, la teva predicció és Hansi Flick, meva és que saltarà... Bueno, acaba, dona el teu raonament, perdona. Jo crec que el següent entrenador del Barça serà Hansi Flick, perquè, pel que sembla, a la Porta li agrada molt el tema d'Alemanya i tant. Nagelsmann està entrenant a la selecció d'Alemanya, 0 opcions, i que està lliure. Hansi Flick, que és el de l'entrenador del 2-8. Però que a mi em genera molts dubtes, perquè és un tio que realment ha tingut un any bo al Bayern, o un any mig i bo al Bayern. I que no té per què marxar. I que, que després se'l van fer fora, va a la selecció alemanya, tampoc va fer res, i ara està lliure. No sé, jo crec que per la situació del Barça i tot això crec que acabarà sent l'home, perquè jo crec que no s'atreviran a posar aquest tipus del Brighton que diuen que és el De Servi, que juga molt bé, no sé què tal, jo crec que no sé si s'atreviran a posar-lo. Em tocaria molt els ous que poguessin algun entrenador portuguès que pugui relacionar-se amb que Deco és portuguès, que Jorge Méndez fica la mano aquí i fica un entrenador portuguès. Ja sigui Mourinho, ja sigui Mota... Em tocaria la polla fins a uns nivells màxims. I després ja està, Guardiola impossible, Jurgen Klopp impossible, Mitchell molaria, però tinc els meus dubtes. Jo Mitchell no el ficaria en problemes i ara que ha aconseguit el que està aconseguint amb el Girona, sigui com sigui que acabi la temporada,
no és l'any de Michel venir al Barça, sincerament. Bueno. Deixa el pobret, que ho està fent prou bé, Sí. i ja no està rebent crítiques com rebria aquí. I ja està, crec que dels noms... Jo Arteta s'ha descartat, ell sol, Sí. i l'Alguacil també es va descartar. Jo la meva predicció, a dia d'avui, és que pot saltar la sorpresa i que entri Jürgen Klopp a l'equip. Ojalà! Sí. Que passarà? No. Però vaja, jo A crec veure, que si a mi em molaria seria- més també, però jo seria crec que... un gran entrenador i també, de veritat, que ara ha dit pues, que coincideix amb que diu que marxa del Liverpool, que es vol prendre un any sabàtic. Bueno, l'any sabàtic podria ser que si hi ha una mica de billetito, pues que acabi entrant a portar un equip desastrós no com hi ha el Barça. billetitos. Bueno, no, sí, però ja m'entens. Que No hi hi ha hagi una mica de... No hi ha mira, billetitos ningú. tenim un projecte a mitges, si aconsegueixes tirar-lo endavant perquè ets un entrenador de l'hòstia, que possiblement és un dels millors entrenadors, si no el que millor ara mateix. Perquè està a la part de Guardiola, por ahí, bueno, si no entrarem en Sí, debat. sí. Però, vaja, jo crec que seria de lo que millor necessitem al Barça, però el que menys ens podem Jo permetre. crec que no serà perquè ell mateix ha dit que no vol entrenar. Mm. Llavors, per això m'acabo dient Flick. Que Vaja. tampoc a mi m'enamora molt, si et soc sincer. Jo és que a mi em mola com a entrenador, la veritat, perquè és un tio sèrio, és el que et dic. Home, és sèrio un tio amb és. disciplina. Li estava fotent buida al Barça i el cabron no es I el tio descollonava, tan perquè la veritat tranquil. que donava ganes de riure. En Sí, algun sí, sí. moment la veritat que donava ganes de riure de la situació, però el tio estava sèrio, Pim-pam. I se la Bueno, pelava. bàsicament, tanquem per aquí la secció aquesta de parlar del Barça, perquè podríem estar molta No, estona. podríem tio. estar 3 Ens programes agrada seguits molt. parlant del Barça. Crec que ens dona temps a fer una ultimeta notícia i Jo en tinc- entrem ja a la part final del Jo en tinc, programa. de fet, 4 més, però que les vull tirar una miqueta llargues. Tirem un flash. Sí, les tiraré ràpid. Tirem un flash. No entrarem molt i, de fet, hi ha una que me la guardaré, que te l'he comentat abans del programa, però me la guardaré per una altra per parlar-la Molt més bé. detalladament. Vale? Una Coses que han d'elles, passat al pati. coses de com està el pati aquest mes, primer mes de 2024, és que Justin Bieber, Baby? baby, pues sí, aquest, senyores i senyors, el que seguíem i que tant ens agrada i tan bé vesteix i tan guapo s'ha tornat, Justin Bieber torna als escenaris, que no vol dir que tregui nou àlbum, que jo crec que sí, però no se sap, torna als escenaris i torna a actuar per Vamos. milers de persones. Així Me que n'alegro. ens alegrem Grande. de la tornada del nostre Vamos, Justin, Justin. que Tu portava pots. més d'un any i mig sense actuar enlloc. No dejes de soñar, Justin. Grande, o sigui, benvingut està. de nou, Justin, t'esperàvem, i jo estava cantant el Mistletoe bastant top. Com estaves cantant? Què deia? Cantaves? La de Mistletoe. Quina és la missa? Bueno, és una miqueta així nadalenca, però bueno. Ah, bueno, no, Següent no sé. notícia, per no enrotllar-nos. D'aquí poc serà la NFL, la final de la Super Bowl. Ah, La final de la Super Bowl. La qual, pels que enterats una miqueta del corazón, ja ho sabran, però pels altres que no seguiu la NFL, com jo, per exemple, no sabíem que l'equip, un dels equips classificats per la final, és un dels equips, un dels que juga el marit no, perdó, la parella actual de la Taylor Swift. ah, sí? Taylor Swift, estrella mundialment espectacular. M'agrada molt la seva música, per si un cas, que al meme ja ens el coneixem. No, correcte, Grande ens Taylor encanta. Swift, ens agrades Ens molt. encanta. Esperem que algun dia vinguis al programa, algun dia que vulguis aprendre català, Demà. aquí t'esperem. Taylor Swift Nois, és la convidada és del la programa convidada- 6. Vamos! No, no ho és. Vinga. Així que, vaja, bueno, que això comporta a que ja que l'equip de la seva parella s'ha classificat, pot ser, i és una gran candidata, a que ella actuï a aquesta famosa L'entretiempo, la mitja part. Exacte. És possible que sigui una de les confirmades ja Una actuació de la mitja part, que és més famosa la mitja part de la Super Bowl que la pròpia final de la Super Bowl. L'última, si no m'equivoco, va ser que la Rihanna anunciava que estava embarassada o alguna cosa així, va cantar embarassada, no sé. No tinc O ni idea. l'última o la penúltima. No és una cosa que mai m'hagi cridat moltíssim l'atenció, el tema de la Super Bowl. Vaja, llavors, Super Bowl d'aquí poquet, si és que no se celebra d'aquí res ja, o s'ha celebrat, ara mateix no sé Ni idea, quina data ni és, idea. tio, però bueno, em vaig enterar d'això i vaig dir, hòstia, doncs mira, fa gràcia perquè a més és Taylor Swift, la seva actual parella es dedica al rugby, al rugby, al futbol americà. Molta sort als dos equips, no tinc ni idea qui sou. I ànims, ens agrada seguir-la, però no tinc ni punyetera idea de futbol americà. Qui juga aquesta final ara mateix, m'ho pots dir? No tinc ni idea, Fet. la veritat. No sé Següent els noms. notícia. Següent notícia i penúltima, vale? Jim Carrey, l'actor de Hollywood, gran famós perquè m'agrada molt la seva comèdia, la veritat. Hi ha gent que sí, hi ha gent que no, és molt criticat. Jim Carrey torna als escenaris per la pel·lícula Sonic Movie 3. Sí, hombre. La qual, a mi m'ha sorprès això, perquè fa anys que aquest home que està actuant. Jim Carrey és la màscara, no? Sí, Vale, sí, correcte. Jim Carrey és el de la màscara. Torna per a la Sonic Movie 3, la qual és la seva primera trilogia en el cine. Ojo. La primera que grava. I jo dic, hòstia, mira que porta anys. A la màscara no hi ha diverses pel·lícules? Però crec que no és trilogia, crec que són 2. És que em sona que hi havia més d'una, però... Bueno, no sé, ha actuat, però és que no sé si a més ha actuat de personatges diferents. En un va fer del doctor aquest dolent, l'altre va fer de Shadow o alguna cosa així. Val, Eggman.
Sí, correcte. Ben. No sé, no sé si ara m'equivoco, però vaja, que tornarà a la pel·lícula, ¿vale? Aquesta és la notícia i doncs ens alegrem. Que li vagi molt bé, I també. enhorabona per la seva Ens primera estem trilogia. alegrant de tot. O sigui, Sí, sort, bueno, felicitats, al que et vagi final molt bé. no són notícies com les típiques de les telenotícies, tio, que tots són desgràcies, macho. No. O sigui, són notícies, doncs mira, curiositats de la Com vida. està el pati? Jim Carrey torna a actuar a Sonic 3. Perfecte. Primera trilogia que fa la seva història cinematogràfica, així Que agafi molta enhorabona. taquilla. Ja Sí, està. ja ens la posem, però almenys ens la mirarem perquè sóc fan de No, Marvel. jo estic encara esperant anar a la que et vaig dir. Vinga, a primer Jo, de febrer, jo estic va. esperant, va. Vinga. I per últim, vale, que això ho enllaçarem amb la notícia que no he dit, però vaja, és que Apple, la marca dels nostres estimats iPhones, Apple llença està. les Apple Vision Pro, o si més no, s'ha comentat molt en tendència a Twitter, Sí. i ha llançat les Oculus Rift Pro amb Apple, bàsicament. Que, bueno, que és el de la realitat virtual, que tu veus una mica coses randoms, no m'he informat molt, però vaja, he vist la notícia que estava en tendència i dic, doncs va, anem a comentar. Lo que acabes de dir que no t'ho has preparat molt, què és? No, vull dir que no he indagat molt en la notícia, en aquest sentit. Però O sigui, jo he vist la notícia i dic, hòstia, tu quina preparació de programa fas? sí, bueno, xaval, porto més d'una hora parlant de Lo de tonteries. que has llegit el titular i t'ha pelat absolutament la resta? He dit, està en trending topic, me lo quedo. Sí, tu saps que hi ha una Saps? tendència a la penya que llegeix en plan diagonal. Uf, En ho plan, he rebentat. comença a llegir molt la L al revés, que es diu, comences a llegir molt Sí, ràpid sí, i sí, llavors sí. vas només llegint al principi de cada frase. No, que Llavors, bàsicament no és el que he fet. No és el que tu he no fet. has ni avançat a aquesta fase. No. Has llegit el titular i dius, vale, fantàstic, perfecte. No ho has entès. Jo no he indagat en la notícia, a part de perquè també volem passar-la en flash, és simplement pues, la notícia de que Apple ha llançat aquest nou producte, Quan però costen aquestes ulleres? crec que valen una certa pasta, eh? No ens les podem Si permetre, com està el l'iPhone pati, no? val 1.000 i pico, compta el doble, Puc com a dir una mínim. notícia que m'acaba de venir al cap? Que Aviam. el Xocas està estrenant la seva empresa de menjar. Sí, correcte, també. I poca broma. No Wits, no Poca Wits. broma. Mira, és que... Si no sabíeu el que és, existia una altra empresa que es diu Wetaka, Sí. que se'ls diu empreses de tàpers, que són menjars ràpids, però healthy, i la veritat que em sembla un menjar L'haig estupend. de dir, Xocas, que fot una pinta espectacular. Hi ha alguns plats aquí... És que La veritat ahir que sí. estava mirant ahir la Jo ho nit, vaig estar mirant jo la també. llista també, i vaig dir, mira, però el que passa, el problema és que una vegada et dones d'alta, per dir-ho així, has de donar-te ràpid de baixa perquè si no la setmana següent et tornen a enviar a menjar d'aquest. Sí, I no és com una cosa que demanis una setmana, te la porten i et quedes deslligat. Sinó Sí. que, perquè anava a dir, anava a fer un pedido i fer un unboxing aquí, tio. Perquè és Hòstia. que té una pinta de l'hòstia. Bueno, podem fer en algun futur programa. Ara veient que això funciona... De fet, jo vaig veure un comentari, vaig veure el vídeo de YouTube que va penjar ell explicant-lo d'això, que de fet, no sé si és entre ell i els seus socis el Reven, perquè sí, també correcte. surt. Ho porten tots dos, vale? I, bueno, em va fer gràcia perquè jo en un stream del Reven vaig veure que ell comentava coses així dels tàpers i tot això, que tàpers no és el que te'n vas a buscar a casa la mama i t'omples d'arròs, vale? Vull dir, tàpers és el que es dedica a aquesta empresa, No, que és en comptes de són portar-te... plats ben En comptes de elaborats i portar-te tal. una pizza, doncs et porten un plat preparat, bastant bo i bastant saludable, etc. no? I fan doncs, com un planning d'una setmana i que tu pots demanar. Com si fossin un restaurant, doncs te'l porten. Però això molaria un dia fer-ho, tio. Perquè Doncs- aviat vaig entrar i dic, té una pinta espectacular. Sí, Com a mínim les fotos. és que són menjars que Després estan bé, veure són una mica bons. les ressenyes i dir, vale, pues la qualitat no sé què, però com a mínim la Sí. pinta exterior i tal, mola. Doncs això el que anava és que jo em vaig estar mirant el vídeo i en un dels comentaris destacats, que de fet va contestar ell com si fos un, un medio de soporte d'aquest típic que et contesten, bueno, va parlar un client sobre que bueno, hi ha gent que és esportista professional i pues, necessita més regular les quantitats, no? I va dir, bueno, això ho hem de mirar, li va contestar el Xocas i li va posar que bueno, ho hem de mirar perquè, clar, o sigui, no tothom vol el que vols tu, no tothom vol les quantitats que vols tu, per tant, al principi serà molt més general i les quantitats te les marca, però tu no pots regular-les entre elles, saps? Vull dir, perquè si no seria molt personal. Què passa? Que ells preveuen que d'aquí a que funcioni tota la cosa de la història aquesta, doncs que després es puguin dedicar a fer plans més individuals. Però que de moment són col·lectius i llançaran productes limitats, perquè va dir que no era aquí un menjar, venga, a pedir tot el mundo, sinó que és que es farà un menjar limitat perquè arribi un menjar amb qualitat i ben fet. Però cada setmana canvia, em sembla. Cada setmana canviarà, perquè cada setmana trauran una quantitat de menjar que serà limitada. Ja. Així que molt bé, la veritat que li desitjo també molta sort al Xocas amb aquesta nova empresa i al Reven, que és un personatge que a mi em cau molt bé, i que esperem que algun dia vingui el Reven, perquè el Reven parla català. Vale, pues O sigui Reven. que Antonio Pino, Antonio, vine. et fem una crida des d'aquí. Antonio Pino, estem esperant a com està el pati per comentar què tal aquesta empresa que has començat i a parlar una miqueta del TFT, que a mi em convé. Perfecte.